Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. L'escenari del Teatre Municipal de Berga va comptar durant el passat cap de setmana amb uns actors especials, els alumnes dels instituts del Berguedà. 34 alumnes, 13 de l'Institut Guillem de Berguedà de Berga, 9 de l'Institut Pere Fondevila de Gironella i 11 de l'Institut Alt Berguedà de Bagà van representar les obres que cadascun dels instituts havia preparat durant el curs escolar. La Marina Geli, que és una consellera de Salut. La consellera de Salut. Clar, aquesta senyora... Sabeu qui és la Marina Geli? Sabeu qui és? No. Sí. I si no hi hagués el Polònia, no sabríeu qui és? No. Tampoc. La Marina Geli, doncs clar, és una senyora... No hi ha Polònia ni sense... No sé qui és, vaja. És una senyora... Sí. Tu veies les electrodes? La consellera de Sanitat, no? Sí. Consellera de Sanitat. De la que gent. també és igual que un dels electroduendes que sortien amb la brujeria. Té cara d'electroduet. Neutre, o sigui, sembla que la mires als ulls i dius, què deu estar pensant alguna cosa? És això, perquè sembla que estigui com allò, no? A veure, no vull dir això que sembli tonta ni res, sinó com que no hi sigui, no? És aquesta gent que amb els ulls, que amb la mirada no expressa, no? I això ja et col·loca en un lloc, no? Que fas, no? I clar, mira així, fas aquesta cosa així que parla ella, que sembla que li vagi, sembla un cotxe d'aquests antics. Doncs clar, però això i tu, clar, què fas? Puges els ombros perquè no té molt de coll i ja està. Amb això, doncs ja Esteu aprenent com si... Llavors, clar, vas fent així i ja tens la Marina Geli. I ja està. Vull dir, més o menys. A veure, Dissabte, a les 5 de la tarda, Elies de Gironella va interpretar la seva obra Retrobant el petit príncep. I a les 8 de la tarda, els alumnes de l'Institut Alt Berguedà de Bagà van representar l'obra El somni d'una nit d'estiu. I diumenge, Elies Guillem de Berguedà va tancar la mostra amb la representació de l'obra L'Hospital Tranquil. Els alumnes participants als tallers es van reunir durant tot el cap de setmana a l'Alberg de Berga per tal de conviure, realitzar activitats i visionar els treballs realitzats. A més, dissabte al matí van poder gaudir d'una classe magistral amb dos dels actors del programa Polònia de TV3, Agnès Busquets i Cesc Casanovas, que van ensenyar als alumnes el procés de construcció de personatges i alguns trucs per aprendre a imitar altres persones. El taller de teatre és una activitat formativa adreçada als alumnes dels instituts d'ensenyament secundari, la finalitat de la qual és potenciar la formació integral dels participants, desenvolupar la seva activitat expressiva i sensibilitat artística. Les sessions són impartides per llicenciats en art dramàtic i experts en pedagogia teatral. Es tracta d'una iniciativa de la Diputació de Barcelona amb la gestió de l'empresa Brou d'Arts i Espai d'Arts Escèniques i compta amb el suport dels ajuntaments de Berga, Bagà i Gironella. Joan Rafart i Montreveta, el creador de la Patum infantil, rebrà la màxima distinció de la ciutat de Berga, la medalla d'or. La idea va sorgir de les persones que organitzen la Patum infantil i el patronat de la Patum va aprovar la proposta per unanimitat. L'any 2006, la Patum infantil va celebrar el seu mig segle de vida i Joan Rafart va deixar pas a les noves generacions, deixant al capdavant de l'organització el seu net, Sergi Montaner. Ell explica com va rebre la notícia el seu avi i ho fa contenint l'emoció. I és que cal tenir en compte la importància de la medalla d'or de Berga, que s'atorga en comptades ocasions a persones que s'hagin distingit en la seva tasca a favor de la ciutat. Però tal com explica Sergi Montaner, el màxim orgull és veure com els nens que salten a la Patum infantil després ho acabaran fent a la Patum gran. L'alcalde de Berga, Juli Gendrau, ha visitat aquest dilluns les obres que s'estan executant a la presa de l'embassament de la Baells per portar l'aigua fins al terme municipal. Les obres estan molt avançades i es preveu que la nova infraestructura entri en funcionament el pròxim estiu.
La portada d'aigua està preparada per fer una captació de 90 litres d'aigua per segon, una quantitat suficient per abastir la totalitat de la població de Berga. Actualment aquesta localitat s'abasteix d'aigua de pous i fonts i quan s'esgota recorre l'aigua que circula pel canal industrial, una infraestructura que està molt deteriorada. Amb la portada, el municipi deixarà de dependre de l'aigua d'aquest canal. Aquí el que estem fent avui és una visita d'obra de la portada d'aigües cap a Berga des de la presa des del pantà de la Baells. Aquesta visita, les obres estan força avançades, s'està treballant, com veureu, amb l'estació de bombeig número 1 i està previst, i la previsió que hi ha és que de cara a l'estiu aquesta portada d'aigües estigui finalitzada. Tot el que és la canalització des d'aquí a la Baells fins a Berga està tota feta i ara falta la part d'instal·lació de les estacions de bombeig, tant la 1 com la 2, com la portada de corrent de subministrament elèctric en aquestes dues estacions i a partir d'aquí i la pujada de la tuberia des de baix a la presa fins aquí a connectar amb la part de la tuberia d'aquí al dipòsit. En aquests moments, l'única part de l'obra que queda pendent és la creació de les estacions de bombament, la canonada que ha de conduir l'aigua des del nivell més baix de la presa fins al dipòsit i les connexions elèctriques. La canalització des de la presa fins a l'entrada de Berga a l'Estany Clar ja s'ha completat. La nova infraestructura permetrà captar fins a 90 litres d'aigua per segon en cas que funcioni al 100% de la seva capacitat. Aquesta, ha dit Gendrau, és una quantitat d'aigua suficient per abastir tota la població de Berga. El més destacat, però, és que el municipi deixarà de dependre de l'aigua del canal industrial, una infraestructura molt antiga i molt deteriorada que els darrers estius ha comportat força problemes fins al punt que ha calgut tallar el subministrament. Sí, això funciona tota l'estació funcionant al 100%, doncs podem bombar uns 90 litres per segon, que això és per subministrar suficientment aigua per tota la població de Berga amb total garantia, perquè així no estiguem depenent només de l'aigua del canal com ens passa actualment, que si en un moment donat hi ha una avaria al canal industrial de Berga, que pot ser perquè és una construcció de fa molts anys, tot i que s'ha anat fent manteniment, és una construcció que fa molts anys que està feta, doncs en determinades èpoques de l'any a Berga és quan hi poden haver restriccions d'aigua per aquesta cosa. Per això s'està fent aquesta obra, perquè no hi hagi restriccions d'aigua, almenys pel que fa al subministrament de l'aigua. Segons ha explicat l'alcalde, Juli Gendrau, tot fa preveure que la portada estarà en funcionament aquest estiu, de manera que per primera vegada en molts anys, en cas que s'esgotin els recursos propis de fonts i pous d'aigua, no caldrà recórrer a l'aigua procedent del canal industrial i, per tant, s'evitaran les restriccions en cas de sequera. Amb la portada d'aigua a la Baells culmina un antic projecte de la localitat per poder aprofitar els recursos hídrics de l'embassament a tocar de Berga. Ja feia uns 5 anys que redactaven projectes per executar l'obra, però no es van iniciar fins l'estiu passat. Aquesta obra ha suposat una inversió de 1,2 milions d'euros, una quantitat que l'Ajuntament de Berga ha pogut finançar gràcies a l'aportació de l'Agència Catalana de l'Aigua. D'altra banda, el consistori projecta altres actuacions per millorar el subministrament d'aigua, com la construcció d'un nou dipòsit a la zona dels Pedregals i el desdoblament de la planta de tractament d'aigua. La captació de l'aigua de la Baells se suma a les 8 que ja hi ha en funcionament al municipi, la del canal industrial, la de la font de la Restanya, la de la font del Gast, la de la font de Castellar del Riu, la de la font de Canal Obscura, el pou de Font Negra, el pou de Font Freda i el pou de Fumanya. Amb la nova captació, Berga podrà abastir-se anualment d'un volum màxim de 1.800.000 metres cúbics d'aigua. La construcció de la captació l'ha assumit l'empresa Sorea, que és qui gestiona el servei de subministrament d'aigua a Berga. Aquesta empresa ha avançat la inversió que comporta l'obra a canvi d'un allargament de la concessió. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.